us explico. Tot això, que l'Antoni estigui aquí, ve derivat d'un sopar que vam tenir, deu ser fa un any o així, que parlàvem de les tertúlies i els clubs de lectura, i jo li vaig dir, a mi és que m'agrada el club de lectura perquè estem lliures, perquè no hi és l'autor. I així, si ens agrada o no ens agrada, podem parlar lliurement. I ella em va dir, no, però a mi m'agrada que el lector em digui el que no li ha agradat i el que sí li ha agradat, evidentment. I llavors vaig dir, això m'ho agafo. Molt bé. I per això la vaig convidar a que tanqués la sessió la temporada d'aquest any de lectures. A més, com que sempre em renyeu perquè són una mica tètriques i durilles les lectures, en general, doncs vaig pensar alguna cosa una mica més amb bon humor. I aquí tenim l'Antònia i com que la Montse la coneix prou bé, li vaig demanar que ens ajudés a portar la fotografia. Així que ja sabeu, ataqueu fort. Molt bé. Faig una prèvia. Si voleu criticar el llibre, si voleu me'n vaig una estona i després us esbreveu i després torno. Ho farem igualment, sí. Bé. Sí, No em sap gens de greu. Bueno, l'Antònia Carrer Pons, més que això de conèixer prou bé no seria suficient, un grau més, perquè vam néixer davant per davant, a Terrassa, jo soc més gran i es nota, però no gaire. I llavors, bueno, esclar, és que tota la vida, els que conegueu la seva darrera obra, que parla de fet, l'Antònia és escriptora, és medievalista, de formació, i escriptora, ha anat esdevenint escriptora, primer de tesis i de treball sobre obres medievalistes i després també de ficció. I la seva darrera creació, a part de l'últim llibre que li han editat, és la creació de l'editorial Cal Carrer. Que aquí no surt el porquet, aquí. Aquí. Cal Carrer es va iniciar amb aquest... Aquí es veu el porquet. No, entre altres no. El logo del porquet, que és el de la... Bueno, digues, va, explica-ho tu. No, ve de família de carnissers, de cansaladers, i amb homenatge a tot el passat que va tenir i sobretot a una germana, que si heu llegit algun llibre d'aquests, la seva germana que finalment va morir, va crear l'editorial Cal Carrer. Paral·lelament a l'èxit i el gran reconeixement que ha tingut aquesta editorial, perquè té una línia que l'explicaràs millor tu, s'ha publicat el càsting, ja havia sortit l'editorial? Sí, el càsting és de l'any passat, és del 24. Això és del febrer del 24. Del 24, i aquest és el darrer, del 25, editats més un altre. Està aquí, com s'esperava la mà amb la llet, editats pel Club Editor, que és una de les editorials més prestigioses en llengua catalana. I, bueno, doncs estem aquí per parlar del càsting i per fer el càsting. Perquè... Aviam qui serà el més bon lector. Farem un càstig de lectors, com deia el cartell de la Gemma. A mi m'agrada dir que el càsting és un llibre producte de l'amistat, perquè si us hi heu fixat hi ha una dedicatòria a la primera pàgina que posa el meu amic Marc Sardó, escriptor, que em va regalar la idea primigènia. El Marc Sardó és un escriptor de Club Editor, ja ha publicat 2 novel·les, ara al setembre en sortirà una altra que es diu Una llum submergida, i el Club Editor té aquesta cosa que és com una família, o sigui, com que l'editora és una persona molt propera, doncs mira, no sé, els amics de Club Editor, els escriptors de Club Editor ens anem fent amics, i jo ja en tinc 3 d'amics de Club Editor, d'escriptors.
Sí, dues escriptores i un escriptor. Bé, doncs amb el Marc Sardó... Deixa'm dir que han passat tots per aquí, a la tertúlia literària, l'aterratge de l'Eva Piqué i l'Eva Baltasar per Magència. Sí. Bé, doncs amb el Marc Sardó una cosa que fem sovint és anar a menjar. És una cosa que va molt bé. El Marc és un tio molt simpàtic, és grassonet i un dia em va dir estimada, estic gras i no és de palla. O sigui que és un tio que li agrada molt menjar bé i a mi em va molt bé perquè ell tria el lloc i tria el que mengem i em tria tot i jo no he de fer res. Jo com més gran em faig, més m'agrada que m'ho facin tot, no? Llavors, doncs, bé, és perfecte. Bé, doncs un dia, amb un dinar d'aquests que fem, que evidentment estan ben regats, doncs em va començar a dir que quan jo vaig escriure aquest de Com s'esbrava la mala llet, doncs vaig tractar molt bé la relació entre, bueno, el món dels vells i que hauria d'escriure alguna cosa que confrontés el món de la joventut i el món dels vells, no? Diu, i podries escriure alguna cosa que sigui... que em va esmentar una novel·la del Magritte. Ai, no, el Magritte no, com es diu aquell? Aquell escriptor francès, ara no em surt el nom. Del Simenon. Això, del Simenon. Del Georges Simenon em va esmentar una novel·la que es diu El gat. Hi ha una pel·lícula fantàstica protagonitzada per la Simone Signoret i el Jean... El Jean Gabin. Això, el Jean Gabin, gràcies. Doncs que és extraordinària. Sí, Una riba s'arriba. exacte. Doncs em va esmentar això i jo, com que soc obedient, m'ho vaig llegir, vaig mirar la pel·lícula i és un llibre que està molt bé però que és molt cruel. I són una parella de vells que s'ho miren i no es parlen. I es parlen amb un paper. La novel·la i la pel·lícula comença, un assegut aquí i l'altre allà, i un li llença, escriu una cosa i li llença flash, li llença un paper i llavors ho llegeix, el gat, i l'altre li llença un altre paper i posa el lloro, que resulta que l'un li havia matat el gat i l'altre li havia matat el lloro. Clar, jo vaig pensar, jo no vull fer això, jo no soc cruel, jo no vull fer aquesta cosa, la novel·la m'ha agradat molt, però faré una altra cosa. Bé, doncs, per tant, aquest llibre no existiria sense la idea del Marc Sardó, no? I llavors, esclar, quan em va posar el coquet aquest de fer això, clar, el primer que has de fer és triar els personatges, i vaig pensar, un matrimoni no, perquè ja ho ha fet el Simenon i no. Per tant, clar, necessitava dos personatges perquè un de sol no hi haurà diàleg, no? Per tant, se'm va acudir això de dues velles i bé, ja tinc dues velles. Llavors, com farem aquestes velles? Clar, els hi has de donar una entitat. I llavors, mira, se'm va acudir que una vella fos actriu i llavors ja vaig pensar en una amiga meva que també ha estat aquí, que és la Marissa Josa, que és una gran actriu i en fa molts anys que ens coneixem i és una dona que és molt divertida, a mi em fa riure molt i és capaç de dir-te les coses més dramàtiques d'una manera que un dia m'explicava que havia tingut una gran depressió i m'ho deia d'una manera que jo no vaig posar a riure, dic, no, Marissa, no m'ho expliquis així, no te'n riguis que he estat molt malament i jo vinc a riure. Bé, doncs el personatge de l'Ernestina està inspirat en la Marissa. I llavors, esclar, per mi, sense aquests dos amics, sense el Marc i sense la Marissa, aquest llibre no existiria. I bé, llavors, una vegada creat ja tenia aquests dos personatges, l'altre, doncs mira, el vaig fer mestra jubilada, que jugava a tenis, jo soc professora jubilada, encara jugo a tenis, vaig pensar, bueno, mira, podràs parlar d'alguna cosa que saps, i, clar, després ja tenia el món dels vells i em faltava el món dels joves. Clar, el primer que se'm va acudir és, bueno, faré que tinguin nets, no? Però, clar, els nets no van bé, perquè hi ha massa emotivitat, no? I vaig pensar que havien de ser persones desconegudes. I llavors el que se'm va acudir va ser això, mira, doncs que fessin un càsting i que anessin rebent gent jove. I llavors la tipologia dels joves, doncs, he intentat buscar diferents persones, no? Persones amb inquietuds
com l'última, la que estudia medicina, que és una noia jove que vol que pensa que la medicina ha de ser una cosa humanitària, que vol ajudar, no? Que té ideals, i després doncs, hi ha el David aquell que és un animalot, i n'hi ha un altre que té un os a l'esquena, perquè una mica el que volia fer era dibuixar diferents tipus de joves. I llavors, clar, us he de confessar que les primeres 2 pàgines, quan vaig començar, vaig posar el guionet i posava una E i una P perquè ja no sabia... Per no perdre. Sí, per no perdre, perquè ja no sabia qui deia què. Però després ja no... Això vaig fer unes quantes pàgines, després ja no ho vaig necessitar. I jo crec que quan vosaltres llegiu, no sé si us ha passat, que potser amb les 2 primeres pàgines o 3 vas una mica així, però després de seguida... En algun moment, ja saps en algun moment perfectament puntual has de recular i a veure qui està parlant. A mi m'ha passat en algun moment. Quan hi havia, per exemple, la parella aquella que tenien el de Vox, en aquell moment que hi havia 4 personatges aquí, allà sí que he tingut que pensar. Bé, però és un moment puntual. Però tampoc... No passa res, Bueno, la cosa avança. És veritat que cadascuna té una forma de parlar. Exacte. Tot i que davant de la gent, llavors van les 2 a una. I això està graciós. Són diferents, però totes 2 van a una. I llavors entre elles sí que són el gat i gos o no, però són... És veritat que sí que potser tenen una forma diferent. Sí, clar, això està fet expressament perquè tu no pots dir constantment Ernestina, passa amb les olives, Paula, no sé què, no? Perquè això són acotacions que fa servir perquè així saps qui parla, no? Però clar, no pots abusar d'això, no? I en realitat no parlem així. Vull dir que no vaig dient el nom tota l'estona. Exacte, per això. Sobretot quan sou 2, si només són 2, parles amb l'altre, no hi ha... Bé, quan t'enfades potser sí, no? Sí, i li dius el nom sencer. Exacte. Doncs com us les imagineu, a l'Ernestina i a la Paula? Ara no us les heu imaginat de cap manera? Jo d'alguna manera, imaginar-me, volia preguntar una cosa, el fet que com es va anunciar el fet del càsting, què es va posar en aquesta anunci? Perquè pel carrer això que tenen dones, no hi ha cap reglet, ni cap home. Sí, n'hi ha un. Cap home, no hi ha. Sí. Per anar a viure no. No. Mira. Sí. Això... No. Això no està fet intencionadament, però mira, em va sortir així i ja està. En la primera versió hi havia 2 personatges més, que eren 2 nois que anaven a llogar l'habitació. Però n'hi havia un que em va sortir un tio que era molt reivindicatiu i que semblava de la CUP, tu. I vaig pensar, ostres... També existeixen. Sí, però era massa eslògans i vaig pensar, i això és molt... Clar, i vaig pensar, aquest l'has d'arreglar, o el transformes una miqueta o te'l carregues. I vaig pensar, mira, saps què, me'l carrego. I l'altre, que ja no me'n recordo ni què era, també era un xicot i també me'l vaig carregar. I llavors, doncs mira, vaig pensar, bueno, doncs mira, han quedat només noies, doncs... Posa un i de Vox. Exacte. Sí, quedem ben parats. Mira, vaig pensar, mira tu. Posats a treure, no? Tenint en compte que era per una casa de 2 senyores, també té cert sentit per compartir coses, no? Però bé. Dels 2 noies primeres que sempre em dona el maca. Llavors, és dir, jo com a home, el maca ja no faig servir, i si he dit una expressió d'una noia, dic bonica. No dic mai maca perquè em sembla... Però clar, soc un home, soc un mascle. Com a dona potser té un altre significat. Home, maca és el que dèiem abans, no? A la meva joventut, allà a la botiga, quan explicaven, clar, què vols, maca? Té un... bonica ja es refereix, ja té tot un altre àurea. Maca és més general. Maca és... Què tal, maca? Bueno, i el llibre t'ho permet. Sí, és que, clar... El personatge t'ho permet. Exacte. A tu no t'ho permetria. Què tal, maca? És que jo per mi va el fet de com són aquestes senyores. Sí. Vull dir, amb una altra ningú ho diria. La generació de les joves no ho diria. Però aquestes senyores... D'aquesta manera utilitzant-ho, perquè si tu mires allò primer, si no surten 5 o 6 o 7...
Sí, però li diu amb una miqueta de mala llet. Clar, és que sí. Però, clar, hi ha dues coses. Aquestes senyores són grans, vull dir, tenen entre 70 i 80 anys. No es diu l'edat que tenen, però ja em sembla que una que ve li diu a l'Ernestina que té 80 anys i l'altra li diu, escolta, maca, que encara no els he fet. Per tant, estan a la franja... Tinc 79. Exacte, entre els 70 i els 80. I això ho vaig posar expressament perquè és veritat, vull dir ara, i a més això, si li dius, sobretot un home li diu maca a una noia, potser l'acusaran d'assetjament. Però clar, els vells tenen una gràcia, que és una cosa que va molt bé, que és... Tenim, ja us parlant. Bé, doncs els meus vells de ficció, quan una persona, doncs això té una determinada edat, de vegades doncs diu el primer que li passa pel cap i no té filtres. I llavors, clar, hi ha coses que amb un altre personatge no ho podrien dir. Per exemple, quan hi ha un personatge que ara no sé ni quin és, em sembla que és l'última, la que estudia medicina, la Gera, que li diu que el seu pare viu a Salt i l'altre li diu que és negra. Quan vaig escriure... És que és molt fantona. Clar, però això és políticament incorrecte. I quan jo ho vaig escriure, de veritat que després quan ho llegia, reia sola i pensava, Antònia, mira que ets animal. Clar, això només ho pot dir una persona, doncs, que té 80 anys. I que li és igual. Exacte. He llegit aquesta frase just que li estava enviant un missatge a la meva filla també amb el WhatsApp que treballa a Salt. I li he foto i l'he enviat. Clar, és que són aquestes coses que et permeten dir aquests personatges, perquè clar, vull dir, en aquesta altra novel·la, això, amb la gran família, em sembla que això de maca no surt. Perquè és una altra cosa. Clar, és dir, el maca que sí, quan es parlen ells dos és molt diferent de quan s'adrecen a les... Sí. I pel fet aquest que deies, el fet que si utilitzes com a pot ser despectiu, Però és una mica el maca aquest dels jefes, no? Què t'has pensat, maca? Sí, és una mica de superioritat dels caps o quan s'adrecen a tu, així que volen ser familiars però estan marcant distància, no? Una mica també. Però jo penso que és una paraula que val per... que li falta el to, vull dir que si saps el to... vol dir una cosa o una altra. Si saps una cosa o una altra, per tal, i és una mica botiguera també aquesta paraula. Home, nosaltres quan la nostra joventut la fem servir molt. O carinyo, no? Eren molt joves. La Cària també la Més aviat ens ho deien, posa'm això, maca. Ah, sí, és veritat, també. No, i també en el mercat et diuen carinyo, què et poso, oi? També? Lo de carinyo ja és una mica... Però els mercats? Sí, no, i tant. En el mercat. Carinyo i carinyet. Jo anava a comprar en un lloc que em deien el carinyo i li ha quedat el carinyo. Perquè és que no sé com se diuen. I ara no hi vaig comprar el carinyo. Jo la canalla, els adolescents, aquests, jo sí dic constantment i no sé, potser els sap greu, però em surt natural. No, però això és veritat, això que dius. Jo recordo que una vegada a Mataró anava amb una amiga meva, que és molt més jove que jo, i es va trobar un conegut. Un conegut que van començar a parlar i aquest conegut li va dir maca. I aquesta amiga meva es va indignar i li va dir, jo em dic no sé què, diu, no soc maca. I jo vaig pensar, caramba. Caram, però sí, clar, és que van molt... Bé, clar, és d'una altra generació. Jo, si m'hagués dit maca a mi, jo no hagués dit res. Ai, gràcies. Sí, home, gràcies, però tens raó. Però bé, està fet a posta. L'opció de no elegir ningú després d'un càsting, la vas tenir clara des del començament o...? No, això em va costar molt. Jo anava fent i després jo anava pensant, mare meva, i ara com ho acabaré això? Perquè, clar, jo no sé si us ha passat a vosaltres que anàveu fent el càsting, que anàveu dient, bé, clar, aquesta, em quedaria aquesta, no? Però, clar, vaig pensar que no em podien triar cap. I llavors se'm va acudir, doncs això, no? Deixar obert, com dèiem abans, que és un acte d'amor de la Paula cap a l'Ernestina, però la frase final em sembla que m'hi vaig estar una setmana rumiant, aviam,
les paraules exactes que havia de dir per tancar allò. Per mi és el millor de la novel·la. Clar. Al final aquest Tot i que és una frivolitat. No, però em sembla xulíssim. Clar, hòstia, que hem estat jugant amb la gent i aprofitem que la gent necessita una vivenda i aquí podríem estar la vida fent això. Sí. Clar, perquè això també, alhora, tal com està el pati, ostres, com ens aprofitem ara i quina distracció hem descobert. Sí. El que passa que, bueno, entenc que no és la idea de la novel·la, i sobretot ara que en parlem, perquè jo sí que pensava, ostres, com som, que ens estem fotent d'això, però en realitat és una realitat pobrets, molta gent que no té on anar a viure i que inclús passen per tot això perquè necessiten aquella vivenda i contesten coses que no contestarien mai per això, justament per la necessitat que tenen. Però hi ha les dues vessants, hi ha la necessitat de vivenda però hi ha la soledat de la gent gran, que ja conflueixen les dues coses. L'avantatge que tenen elles és que no estan soles, perquè són fent això, estan juntes, però dintre que estan juntes hi ha una soledat, no? Llavors, no, això és veritat i a veure, jo crec que aquesta novel·la el que fa també és retratar una realitat social i denunciar-la, però des de la perspectiva una mica còmica, però tens raó perquè no fa gaire, el mes de maig, vaig anar amb un club de lectura del càsting a l'Escola Oficial d'Idiomes de les Drassanes. I clar, em vaig trobar allà un personal que tothom parlava català i ho feia molt bé, van llegir el llibre i els hi va agradar. Que va fer molta gràcia perquè, no sé què vaig parlar de Dostoievski i vaig dir, algú s'ha llegit Crim i Càstig i dues noies aixequen el dit i un diu, és que són russes. Perquè clar, bé, doncs va haver-hi una noia que em va dir que trobava que el llibre era cruel. Em va dir això i em va dir, jo m'he passat moltes hores anant a buscar pis i ho trobo cruel. I li vaig donar la raó. Clar, perquè la seva realitat és aquesta. Exacte, sí. Jo, quan ho vaig escriure, no ho vaig pensar que mira, potser m'ha sortit tan cruel com el llibre del Simenon que no volia fer. No, perquè a més i es nota que és per passar una bona estona. Però clar, sí que té una doble vessant, inclús el fet que elles dues estan avorrides, com aquell qui diu, i no solament fan el càsting, sinó que a més xafardegen el veïnat i vull dir que clar, com que no necessiten els diners, doncs, doncs anem a distreure'ns. Però bueno, que no és la finalitat del llibre, ja ho entenc. No, ja, però clar, quan t'ho diuen, és que és veritat, li acabes donant la raó a la noia aquella. Clar, el que passa que la nostra realitat és aquesta, que en realitat tenim de tot, tenim el que necessitem, i és, bueno, que divertit això. Però és que això és ficció. Sí. I jo penso que acaba de rodonir els personatges. Exacte. No? O sigui, t'acaba de crear el personatge de totes dues. De fet, l'humanitza una mica. Exacte, però puc tenir mala llet, ser dolenta, no? Aquesta seria una mica l'explicació. Sí, clar, però també pots entendre que una persona que ho llegeix des de l'altra perspectiva tingui aquesta vivència. Home, jo el pis m'agradaria veure'l, perquè el pis gran de l'Eixample ha de ser bonic, té bona pinta. Veus? I com ho saps que és de l'Eixample? Perquè m'ho he imaginat, aquests pisos grans que tenen aquesta zona com de dia i de nit, i home, m'he imaginat que això havia de ser Eixample, perquè si no... Sí, però veus, això està molt bé perquè... Ai, noi, ara, veus que ho he fet bé. No, és que clar, en cap moment no es diu on passa, podria passar a Argentona, això, no? I tothom, a tot arreu, sempre m'han dit això que és un pis de l'Eixample. I jo, quan l'estava escrivint, jo pensava en un pis de l'Eixample. Ja va. Perquè, clar, és un pis gran... Home, a més és el nostre imaginari, com ho diríem? Col·lectiu. Sí, d'aquest tipus de... Ara anava a dir les tresines, no, perquè elles estan a Gràcia, però el nostre imaginari ja el tenim incorporat, aquest tipus de vivenda i de situació. Quan he anat a algun pis d'aquí, als patis interiors, he fet una mica el que fa ella, tafanejar els balcons, les finestres... Sí, com un referent. I com us les imagineu, doncs? Ah, sí.
amb la llisa. Això també té una vista. Clar. No conscientment, però ja t'imagines que això és una casa interessant. No tota l'estat té Pati interior. Sí, clar, vol dir que és un pis antic i clar, que elles ja tenen una edat, clar, el pis és de propietat, no? Vull dir que són dues dones que viuen bé, diguéssim, no? Això que comentaves tu. Jo també podria dir una cosa sobre això que estàveu parlant. Jo me l'he acabat de llegir aquesta tarda. Ah, ho tens fresquet? Fresquet també, sí. No, i tinc fresquet el sentiment que m'he capjat amb tu. Però després he pensat, això, primer he pensat, no sabia com acabar el llibre i amb un paràgraf et canvia tot el que tu t'has imaginat. Fer-ho al lloguer. I he pensat, que bones. Heu jugat amb joves que han vingut ara amb la meva filla matemàtica. Sí. Això li passa a la meva filla i és que són unes bruixes i tal. O sigui que ho deixes obert. Sí. Al principi he pensat, no sabia com acabar el llibre. Que no deu ser cert. No, perquè els escriptors ja teniu les vostres eines i tal, però que amb un paràgraf canvies tot 180 graus. Sí, bueno, una frase. Sí, però és això, no? Vull dir, és que, mira, la festa continua. Si fan una sitcom, doncs que facin aquests personatges i se'n poden anar inventant i poden anar afegint. A mi m'han recordat molt a Juan Cruz. Sí. Perquè en tot el llibre hi ha moments de tendresa. Sí. Hi ha bastants moments de tendresa. I després també hi ha... I es contesten malament les coses. Sí. I després hi ha moments que passa de tot. Sí. Això, a veure, això també està fet expressament. Jo volia fer un llibre que fos divertit. Jo la veritat és que m'he divertit molt escrivint-lo. M'ho he passat molt bé. Però clar, tampoc no volia, no sé, un riure de bestieses, no? Exacte. I llavors, clar, hi ha escenes que, o sigui, entre elles dues hi ha comunicació sobre aspectes que són més dramàtics, perquè hi ha una escena, aquella que l'Ernestina li explica que se sent com un pop, que ja no li... que els tentacles ja no l'agafen enlloc, allò jo trobo que és bonic, no? I és una mica dramàtic, perquè clar, l'Ernestina té por, bueno, o sigui, des de la pandèmia no surt de casa i jo volia que hi hagués una mica de contrast, no? Entre coses més serioses i coses més divertides i més frívoles. I elles tenen una relació, doncs, de complicitat i de bueno, que la gent que es coneix molt, doncs, no sé, que va allà tot el dia nyic, no? És una relació bastant creïble, em sembla. També, com he dit, dels aspectes, un és l'escriptura, que està anat molt bé, divertit, irònic, agradable de llegir, i després el molt ben escrit, m'agradaria que però això una part. L'altra part és no tant el càsting, això és curiós, és la forma de fer-ho, sinó la primera part, la part de dues persones obligades fora de la societat, com tampoc la societat, i dues dones, amb Sol i per no ser les circumstàncies, però en el cas, aquí a Argentona, home, sols a casa, sense ningú que pugui parlar amb ells. I això, ironitzar sobre això, m'hauria agradat que pugui profunditzar més. El llibre és més divertit. I llavors, l'altre, potser no tenia raó de parlar de lo trist que pot ser que una persona es consideri expulsada de la societat. Expulsada, potser és massa molt, però amb la sensació que no té cap capacitat. Una es va tancant, no? Una d'elles l'altra és capaç de sortir i més, però això quan hi ha dues persones que tenen un pis gran, com pot ser l'exemple, encara, però si estàs en un pis més petit, sense els fills, sense els nets, o sense fills i nets, i que estàs sol dins, això és una situació més dura, que quan dius bellesa, si bellesa també significa això, com algunes persones significa això, ja deixa de ser una paraula agradable per ser més desagradable. Sí, però a veure,
No que tenia això llibre. No, és que això està fet expressament, o sigui, jo no vull fer això. O sigui, jo no vull parlar de la solitud i de les desgràcies, perquè no m'agrada. I els meus vells, tant aquests com els de Com s'esbrava la mala llet, són vells actius, i vells que fan coses, i vells que... Divertits, a vegades sí, exacte, vull dir, en aquest que són contes de Com s'esbrava la mala llet, hi ha vells malalts, hi ha vells que estan molt decrèpits, i bé, però i després hi ha els cuidadors i tota aquesta cosa, però en general els meus vells són vells actius que tenen ganes de fer coses i que es belluguen, i jo ja ho sé que existeix tot això l'altre, però mira, que ho escrigui un altre. Jo, a més, aquí, o sigui, la idea era fer una cosa divertida. I llavors, esclar, si vols fer una cosa divertida, no plantejo. O sigui, ja he posat unes pinzelladetes de la Palestina que li pesa la vida i que li fa por la mort, però pinzelladetes. Vull dir que això és una altra opció, però clar, seria un altre llibre. D'alguna manera el que passa és el fet que la vida és dura. Ningú ens agrada. Tots ens ha costat molt arribar aquí, perquè uns mesos, ara menys. I potser si el llibre té un nom difícil, perquè és la realitat que estem vivint. I el bo és que a la sortida que li dones el fet que aquesta gent tingui ganes de tinguar. De fet, és que es pot fer broma de tot, de qualsevol cosa. En la literatura s'ha fet broma de la mort, de tot, de la solitud. A la vida es fa. Clar, a la vida es fa. Hi ha gent que s'està morint i ell mateix se'n riu. Però això val tant pels que no tenen, per la gent jove que no troba pis, com pels vells que... No, clar. Evidentment la novel·la et permet, com les pel·lícules i això, ironitzar o parlar del que vulguis, perquè al final no ets tu, és la novel·la que parla. Vull dir que, clar, tu probablement no utilitzaries ni moltes coses que fas, que dius a la novel·la no les diries, però el personatge sí que ho ha fet. Et distancies una miqueta perquè està patinada molt, però alhora estàs reflexionant sobre les dues situacions socials. I tampoc no hi ha crueltat. Encara que sigui cruel la decisió final, que no és una decisió tancada. Bueno, tampoc ho saben, la canalla que després... Clar, no ho saben. Vull dir, probablement rebran un missatge que és no t'hem triat, perquè no ho sabem, però clar, pensaran, mira, no hem triat un altre. Que ho necessitava més que jo. Per exemple, sí. Per tant, és veritat que això pot passar, perquè igual no contesten, hi ha molta gent que envies currículums i no contesten, també, però bé. Em sembla que el que és bo és que la Paula es desviu, perquè la seva companya de pis, de vida, o que sigui, doncs veu que fa un procés que es tanca molt i se li inventa cosa. I teatralitza més la Paula que no pas d'alguna manera. I la fa entrar amb ella. Ella seria per esborneix, per dir-ho d'alguna manera, per aquesta estructura. És molt bo, això és res de dir. Per això, que encara que... Dintre la crueltat que sí que és veritat, és molt cruel, perquè la vida ho és senzill, ningú és infant. A tothom té motiu, tots tenen motiu. El jovent té motiu avui en dia. Home, si no parlar de la gent jove, amb la qüestió només de l'habitatge, és que això és cruel a matar. Què estem fent? Sí, ens responsabilitzem d'això. No tenim res a fer-ho. D'alguna manera és aquestes ganes d'eixir d'una situació en la qual veu la Paula que va aquí, perquè li qüestiona quan va comprar, que sí, i està bé que es deteriora la seva relació i ella al mateix temps. I d'alguna manera és sortir-se'n d'això, fantàstic. Quan els resultats, està clar, poden ser programacions, o que sí, una gravetat, però bé, la vida és així. Sí, però i a més, o sigui que potser les persones que van a fer el càsting doncs ho viuen d'una manera... O sigui, les dones aquestes es comporten de manera una mica desagradable, però en el fons, o sigui, el que estan fent és salvar-se elles, no? Vull dir que tot aquest invent és per tenir vida, per tenir inputs i per sortir-se'n més bé de com se n'estaven sortint fins ara, no?
I de fet la Paula, espavilant a l'Ernestina, també ho fa egoistament perquè la necessita, perquè aquest feedback el necessita, si no es queda sola. I clar, seria pitjor. Per tant, també li convé que l'altre s'espavili o que vulgui fer coses, que surti, o mira, el càstig. Però també la necessiten, es necessiten una altra. Bueno, és una relació com de parella, no entrem en si són companyes de vida o són amigues i prou, però és una relació de convivència que... Germanes? Ja. No, Aquí fantàstic, ara això és... A veure, No, jo no sé per què vaig pensar que eren germanes. jo no ho sé, no sé. Encara es portarien pitjor si fossin germanes. M'he adonat que vaig fer que m'ho he fet pel·lícula jo, perquè clar, al ser propietàries d'un mateix pis, pensava, doncs deuen ser germanes. Jo companyes de vida. Clar, el que passa que amb aquesta edat vaig pensar que... Perquè hi ha un de... quan van a... és Noruega? Finlàndia. On aquí hi ha una espècie de... Sí, flirteig. Exacte, per això, va ser això el determinant. Eso, els gelos. Sí, tu que et miraves la mà. Aquí és on em vaig decantar, perquè eren parella. Jo aquesta escena l'he posada expressament per provocar això. Però, a veure, jo crec que germanes no ho són, perquè si fossin germanes en algun moment hauríem parlat dels pares o jo què sé, no? Si no ho creus tu, no ho són. Jo no me les vaig imaginar com a germanes. Ara, la relació que tenien, vaig pensar, mira això, cadascú que s'inventi, i posarem una mica de picantó per aquí, perquè es pensin el que sigui, la veritat és que no ho sé. S'estimen i... S'estimen i es necessiten, i potser, com deia la meva sogra, deia, no, si dues noies està molt bé que visquin juntes, perquè mira, si el pis val 50, 25 una i 25 l'altra. Clar. Diu, i és que tant pot ser que siguin parella com que siguin amigues compartint uns gastos, no sé. Sí. Ara us explicaré una anècdota. Això d'aquí, la contracoberta, això normalment fa sempre l'editorial. Com la biografia aquesta, també la fa l'editorial, excepte aquesta que la vaig fer jo, i no em van tocar ni una coma. Però aquí, quan començava, vam posar, aquí diu, no sé què, després dels vells el natural de com s'esbrava la mala llet, arriben la Paula i l'Ernestina. I posava una parella de lesbianes que ha sobreviscut a la Covid. I quan jo vaig veure això, li vaig dir al Marc, de Corbalito, li vaig dir, Marc, treu això, perquè si posem aquesta paraula aquí, ja condicionarem la lectura. Dic, i jo no ho sé si aquestes senyores són lesbianes. Ell les va entendre que sí, no? Per això ho va posar. Jo hagués posat una parella de germanes. Doncs, però clar... I tu també haguessis dit, no, tampoc. Clar, exacte, perquè trobo que això és anecdòtic, però clar, ja et condiciona una manera de llegir. Però és que tu no sàpigues què són, també condiciona a l'hora d'escriure. Perquè hi ha coses que no has dit. Hi ha més ambigüitat, no? Clar. Això és... Home, això és la màgia de l'escriure, no? O sigui, tu et crees els personatges i a l'hora d'això... No sap el que són, però sí que sap el que poden ser. O el que no són, pensant el que no són. Que evolucionen sols. Poden ser molt. Sí, però és que en el fons jo trobo que si han sigut parella o no no té cap importància. El que és important és que s'estimen i que viuen juntes. I ja està, no? El capítol aquell que fas, que ella perd la Paula, perd la Lara, que és una cosa que tenia reclamant. Sí. Ho fas per algun motiu? Mira, és que clar, com que te n'has d'anar inventant coses, això em va passar a mi, això és autobiogràfic. No, de veritat. Jo, quan era profe d'institut, anava a treballar a l'Hospitalet i vaig baixar a la parada de Pobilla Cases. Un dia anava a treballar al matí i surto per allà amb aquell metro que fa tant de vent i vaig quedar muda. Vaig sortir de casa parlant i vaig arribar a l'institut que no podia dir res. I vaig estar 3 mesos de baixa i vaig anar a foniatria a fer aquells exercicis que diu ella i clar, com que jo recordava això vaig pensar, mira, ho col·locarem aquí. El que passa que aquí
no queda clar si ella fa comèdia o no fa comèdia, perquè al final, em sembla que quan s'acaba l'episodi també queda hi ha una mena de cosa, em va sortir així i vaig pensar, mira tu, doncs ja està bé, que sigui ambigu, que no sap si ara resulta que la Paula també és actriu, no? I fa comèdia. Penso que sí, que és la No. Ah, bueno, clar, sí, però en el sentit que dius tu... Està muntant tot la 13, està fent tot. Sí, bé, llavors serà la directora de la sèrie. La directora. Fa tots els papers. Fa tots els papers de l'Auca, sí. I jo tinc una pregunta, per què li has donat aquesta connotació de quan, no sé si és perquè és persona de la Paula, quan les paraules que nens, i que li parles? Quan s'enfada, fa de mestre i fa això, quan m'acataven el llibre, la feinada que vam tenir, perquè això ho posem en versaletes o ho posem en majúscula. I va ser una discussió llarga, Al final em sembla que vam quedar amb versaletes perquè en majúscula quedava massa gros. Però clar, en majúscula seria cridant. Sí, ja crida, però sí, però... Allò com el llenguatge de WhatsApp, que no pots fer majúscules perquè diu que crides. Exacte, però jo també volia marcar que li diu una mica d'empoderada i potser li diu amb un to de veu una mica més alt que el que li diu les altres coses, però tampoc un crit allà brutal, no? Que hagués sigut les majúscules. No, si és que costa molt, de fer un llibre, s'ha de discutir abans i després, quan ja el tens fet, no? També. Després has d'anar rumiant i t'adones que la gent hi veu moltes més coses que tu, i això està molt bé. Com això, que l'actriu és la Paula, doncs està molt ben vist, això. Bueno, si et compren el guió i has de reescriure, tens molt per escriure. Ah, bueno, mira. Tant de bo? No digues. No, que anava a dir que tant de bo que comprin el guió. Jo mira, faré caixa, comprin. Com tots aquests americans que estan venent sèries i llibres s'estan forrant. Sí, però aquests escriuen en anglès, això costa molt. Bueno, si no, però escriuen en anglès i posen canviant alguna cosa i ja cola com que és d'ells, no? Fan això els americans. Fan versions de coses d'aquí. Remakes. Bueno, els suecs i els noruecs, aquests, bueno, alguns d'aquests sí que tenen molt èxit també a Amèrica. Això li va repetir. Sí. I penses fer un segon volum de càstig? Continuarà? Mercè, no. Ja està. Bueno, és que clar, després del càsting ha vingut aquest. Bé, però això no vol dir res. Aquest se'l recomano molt, cada 2 anys no té res a veure. No, perquè ja he dit el que havia de dir, o sigui, això quan facin la sitcom que s'inventin el que vulguin, perquè això va haver un moment que per això vaig treure aquells dos que us he dit abans, no? Perquè jo vaig pensar, bueno, jo ja he dit el que havia de dir i ara només faria que allargar el llibre, anar afegint personatges que no afegirien contingut diferent, no? I per tant ja està. És una cosa del llibre. L'últim capítol, l'última persona que va al càsting, la noia, que estudia per medicina, a mi m'ha angoixat una mica. El cadàver era home, per descomptat, els cadàvers també eren homes, i bueno, una mica que no s'acaba. La veritat és que tingui, oi? Jo m'he recordat que he donat el meu cadàver a la ciència i dic, mira, ara estic jo allà. Oh, doncs ella li diu, veus Ernestina que no hem de donar el cadàver a la ciència? Que no. Això és molt divertit, perquè un dia parlant amb una amiga meva em va explicar que la seva filla estudiava medicina i em diu, m'explica unes coses, diu que em fan esgarrifar, i dic, sí, jo vull anar a sopar amb la meva filla. I me'n recordo que vam anar totes tres a sopar i la noia aquesta que quan m'ho va explicar doncs devia tenir 19 anys i jo amb una llibreta anar apuntant i el cadàver és masculí perquè el que va veure aquella noia era masculí. Jo he transcrit el que ella em va explicar. Després ho he retocat una mica, però li vaig deixar llegir, abans d'enviar-ho a l'editorial, li vaig deixar llegir aquest capítol i li vaig dir això està bé i em va dir que sí.
Oi? I tu em comentaves que la teva filla, que és metge, ha dit que estava ben explicat allò. Sí, va sentir. Ya va comentar nada. Igual que jo vaig veure això. Va dir que estava molt bé, que he comentat abans. Sí, és que això, clar, m'anava molt bé pel tema, perquè clar, com que són velles, doncs fotem aquí els cadàvers dels vells, no? Això és una cosa que passa quan estàs escrivint, passa com les dones embarassades que van pel carrer i només fan que veure dones embarassades, doncs quan estàs escrivint alguna cosa, tot et ressona i llavors, esclar, tu vas amb unes orelles i clar, a mi quan aquesta amiga meva em va dir això, jo vaig pensar, ostres, ja tinc un altre personatge, tu, i això. Potser no la van agafar perquè no els expliqués més coses d'aquestes. No, aquesta noia ho va deixar, va quedar molt impressionada i ha deixat d'estudiar medicina. Pobreta. D'alguna manera era que tenia més un ús. Jo també, jo m'hagués quedat amb aquesta, sí. És que ja ho veus. Sí. Hi havia feeling. Ja no volien ningú més. No, clar. Tenia molt clar. Jo no vaig veure al final, jo em va semblar, ja a partir d'un parell de visites, vaig això i agafa un gust. Sí, vas veure clar. Sí. Jo vaig creure que reportes, no va semblar que seria aquesta. Jo també, si me n'hagués hagut de quedar una, m'hagués quedat la Gera. Però clar, també té això que potser és una mica morbós, no? No sé, posar-te jo quan estava llegint i veig que falten 2 pàgines, dic, hòstia, ho resol... Dic, és que per lògica es quedarà mai aquesta, però ho ha de resoldre tan ràpid amb la pàgina o... I clar, quan arribes al final dic, anda, aquí a la fotut. No, però és que clar, és que de veritat que... De totes maneres, els vells, aquests vells veiem i poso, els tenim, o sigui, no el lloguem. I l'endemà dic, escolta, què et sembla si lloguem? Va, què et sembla si truquem aquella noia, no? Sí. No, però clar, jo pensava, dintre que reflexió, la postdata, sí. No diuen que no el lloguen, diuen que tenen el càsting. Sí. No, també diu que no el lloguen, no? No, clar, que continuaran el càsting. Clar, diuen no, i si no el lloguem? Sí, això, diu... Saps què et dic, Paula? No la lloguem l'habitació. Continuem el càsting. Ara m'hi començo a divertir. Això, aquesta frase em va costar una setmana. Tu vas llegir 2 cops. Ei? Antònia, què has fet? Pues si us dic el que jo he pensat. Aviam, què has pensat? Va, sí. No ho diré perquè estem aquí en família. Jo quan la Gera comença a explicar l'experiència de la seva amiga infermera i li comença a dir que cuida a 2 senyores grans que estan en pediàtric i que una li dona de menjar els coloms, jo vaig pensar, aquestes 2 senyores tenen Alzheimer, viuen la seva realitat paral·lela de... I la gent és la infermera. La infermera que les veia. Ah, molt bé. Això és el padre. Això és el padre. Molt bé. En un club de lectura em van dir, aquesta està molt bé, aquesta que us diré ara la vaig trobar una mica macabra, que es pensaven que es quedaria la Gera i que llavors la Gera les matava. I les desquartissava. Les guardava a la nevera per fer tractes. Això no ho van arribar a dir, però la Gera... I vas venir a l'hospital. La realitat és la ficció. Tots els personatges eren inventats en la seva realitat. I ella és qui l'escoltava. Però hi ha una pel·lícula que es diu El Padre, el padre que passa Sí, amb això. això també. Uau, Sí, passa això. Sí. Ell s'inventa una vida al senyor. Bueno, van canviant les coses. Sí, no acabes de veure perquè segons com ell... O sigui, està fet, no és que s'inventi una vida, No, sinó com ell veu, Sí, exacte. com ell viu. Com I ell llavors viu les hi ha coses. coses que són contradictòries. Veus com sabeu més... Feu més bé que jo. És que això està molt bé. Molta novel·la negra. Clar, això ha sigut tan divertit. Això no hagués sigut un poc més macabre. El teu és un final divertit. La felicitat de la novel·la la compleix més aquest final. Que sigui
Clar, si haguéssim fet això, hagués sigut un final més trist. Sí. Però Ens quedem amb el teu, això. Antònia. Ai, gràcies, que sou bones, perquè si no ara marxaria disgustada. Home, és una mica desdramatitzar el fet d'això, d'anar-se fent vell i quedar-se... Això seria, és veritat. Recordat el diari de no l'aprovem, no? Home! Gràcies. Un aplaudiment, va. Si m'arribeu a suspendre no torno.